Hola, molt bon dia a tots. Ens trobem aquí al Saló de Plens de l'Ajuntament de Vinaròs en una convocatòria nova de nit de compres al passeig. Agraïm l'assistència de premsa i mitjans de comunicació per estar al nostre costat, sempre per fer difusió de totes aquelles campanyes que posem en marxa. Des de l'Associació de Comerciants de Vinaròs tornem a posar de nou al carrer una nova iniciativa, que com ja coneixeu és la de nit de compres al passeig. Esta nova iniciativa se portarà a cap el dia 11 d'agost, que és diumenge, i serà des de les 5 de la tarda a la 1 de la matinada. Estarem, com en altres ocasions, al Passeig Colom. La situació en el Passeig Colom, estarem a les parts laterals per deixar pas pel mig i així que la gent pugui passejar i visualitzar tot des d'un cop. En aquesta ocasió serem més o menys uns 24 els comerços que participaran en aquesta edició. Aquesta campanya està pensada per fer promoció de lo que és el comerç de proximitat, per donar a conèixer a tota aquella gent que són turistes, als visitants de la nostra població i gent de poblacions colindians que estiguen a la nostra població i que vulguin vindre a veure-nos, per veure tot el tipus de productes, la varietat de producte que tenim a les nostres botigues i als nostres comerços de proximitat. 24, com vos he dit, són els comerços que participaran en este pròxim dia 11 i hi haurà una quantitat molt significativa de varietat de productes. Hi haurà en textil roba d'home i dona, roba d'infantil i juvenil, entre elles també hi haurà informal i esportiva, roba més clàssica, moda en pell i complements, bolsos, lenceria i bany, roba esportiva i complements i encalçat esportiu i gran varietat per a home i dona. També tindrem en nosaltres una promotora immobiliària, una pizzeria en la que farà degustació dels seus productes i una app que farà promoció del seu producte. També dir-vos que si algú està interessat i no forma part d'aquesta iniciativa, se pot posar en contacte amb l'Associació de Comerciants. També agraïm, com sempre, la col·laboració que des de l'Ajuntament se'ns brinda per poder fer totes aquestes campanyes de promoció del comerç de la nostra ciutat i poder arribar a tota la gent. Res més, una iniciativa en la que el comerç de Vinaròs fem turisme. Estem a la vora de la mar, allí mostrant els productes, la varietat de productes del comerç de proximitat. Serà este dia 11 d'agost, des de les 5 de la tarda fins a la 1 de la matinada. Estarem allí tots preparats, en les nostres carpes, en una miqueta de música ambiental, perquè la gent pugui passejar, visualitzar tots aquells productes que tenim als nostres estants i que puguem veure quin tipus de comerç tenim a la nostra ciutat. Res més, vos esperem allí des de les 5 a la 1 de la matinada, a la voreta de la mar, intentant prendre la fresqueta i estar el més a gust possible. Allí estarem per a tots perquè veguéssiu el que és el producte de proximitat de la nostra població. Una pregunta, perquè està aquí, com està anant la temporada turística de Vinaròs a nivell comercial? A veure, este mes passat, el mes de juliol, sí que s'ha notat bastanta afluència de gent. El mes de juny, una miqueta ja de cara a festes, se va notar un augment de població. Ara el juliol, la veritat és que sí que se va notar. I ara estos dies, estem als primers dies, encara no ens han pogut donar compte de lo que és, però que sí que se veu molta gent. Esperem que tinguin ganes de passejar per la nostra ciutat, veure els nostres productes i disfrutar de lo que és les nostres platges, la nostra població i també dels nostres productes. Quina valoració ens faria de l'última nit de compres al passeig? Pues la veritat que vam tindre un dia boníssim, perquè la temperatura ens va acompanyar, l'afluència de gent va ser molta, al mes de juliol, bona, jo diria que molt bona, i és una forma de que la gent, si no sap on està el teu comerç o el tipus de producte que tens, poder direccionar-la i dir-li on estem i quin producte tenim, i per això se fa. La veritat és que vam tindre un dia estupendo, no va ser excessivament calorós, encara que aquests dies són de calor, i corria ben bé la briseta, vull dir que va estar molt bé.
La veritat que vam sortir prou contents.